És correcte, em dic David Arnau i m'agrada el meu nom, m'agrada dir-me David, crec que David és un bon nom. És d'origen jueu, això sempre dona punts, i significa l'estimat per Déu. A mi Déu m'estima. A mi Déu m'estima i crec que per això em va tan bé la vida, bé per això i perquè sóc un home jove, blanc, heterosexual, de ciutat, col·legi concertat, família estructurada i fill únic. Sí. Mi Déu m'estima, però el sistema molt més. Molt més. Un aplaudiment pel sistema. Em va molt bé la vida, no ho dic per dir, vull dir, és totalment cert. A mi la meva vida em va bastant genial. A mi si algun dia em veieu amb un psicòleg és que hem quedat per Wallapop, però li estic venent unes cartes del màgic o alguna cosa així. O sigui, és així. A mi, jo estic bé, jo estic molt bé, estic massa bé. I estar massa bé em fa estar malament. Perquè em va tan bé la vida que jo creo com una espècie de rebuig en la gent. I ara segur que hi ha algú pensant, aquest gilipolles per què és tan feliç? Aquest algun dia es fotrà una hòstia a la vida i és cert, és cert. A mi la vida encara no m'ha fotut cap hòstia. Jo sóc una anomalia sociològica, com es diu. O sigui, a mi no m'han fet fora mai de la feina, ni d'un pis, cap malaltia greu, no se m'ha mort ningú proper, no se m'ha mort la mascota. Tinc un gat de 17 anys, perquè veieu o sigui, em va tan bé la vida que em va malament a Twitter, perquè és com que ningú m'ho compra. I això direu, bueno, això és bo. No, això no és bo, que et vagi bé la vida. Perquè a mi la vida m'ha protegit tant que jo ara, quan arribi una desgràcia, no sabré com gestionar-la. I ara em dirà algú, no, David, però quan hi ha desgràcies, els éssers humans, tots passen per com 4-5 fases del dol. Aviam, que jo no sé què és una desgràcia. O sigui, les meves 5 etapes del dol poden ser negació, ira, arrencar-me els cabells i menjar-me'ls amb ira. O sigui, és bàsicament això. Jo soc d'aquesta gent que quan els acomiaden de la feina es posen a cagar a la taula del jefe, però em vindrà ma mare i em dirà, mira David, t'he d'explicar una cosa, l'avi s'ha mort i jo em posaré a cagar en el taüt del meu avi. És això, està trist, no sé. És que són 34 anys de la vida inflant-me a felicitat i optimisme, I algun dia he de petar, jo, algun dia petaré. Recordo, tinc un gat de 17 anys, que ja la gent propera a mi, ja veig com que cada dia estan com una mica més lluny, perquè saben que aviat petaré i la ona expansiva els hi pot donar a ells. Em sento una mica com la patata caliente del Grand Prix, que la meva nòvia li passa als meus pares al veterinari, el veterinari, ni de broma, toma, tira. Quan explotaré molt fort, Jo ara mateix em pujo a cavallito d'un jihadista i funciono com armilla bomba, O sigui, i per detonar-me em dirà, David, la teva mare s'ha caigut a la dutxa i pum, 200 morts. Que parlant de jihadisme, ja no n'hi ha, no? Ja no hi són. I a més ara seria el millor moment, perquè ara és quan menys sospites aixecarien, perquè això de treballar en cèl·lules repartides per llops solitaris que no es volen integrar a la societat, ara això ho fem tots. És bàsicament això, o sigui, el veí de dalt, jihadista o project manager, no ho sé, jo no ho sé. I imagineu-vos un jihadista que s'acaba de despertar d'un coma de 2 anys, ara, fliparia moltíssim, estaria al tio, diu, aviam un moment, tots els turistes han marxat de les nostres terres, la gent té por d'estar a la nit al carrer, les dones occidentals van amb mitja cara tapada, com nosaltres volíem, i els homes per alguna estranya raó també. Jo no sé com ho heu fet, però hem guanyat, no? I s'abracen allà, s'abracen, no porten mascareta i es moren els dos, però és una altra cosa. A què anava jo? Sí, em dic David, nom d'origen jueu, estimat per Déu, i de cognom em dic Arnau, que és un altre nom, és d'origen germànic i que significa àguila poderosa. Arnau, més nazi no pot sonar. Tinc un nom jueu i un nom nazi. A mi quan em pregunten què pone en tu DNI, jo sempre dic, pone pel·lícula de Spielberg. Jueu nazi. Com seria un jueu nazi, no?
Algú que tingui les qualitats dels dos. Algú que sigui bo amb els diners, no? Jueu, i un supremacista nazi. O sigui, jueu nazi, l'independentista que porta la caixa de solidaritat, jueu nazi, o jueu nazi, bueno, una persona tan jueva com nazi. Pilar Rahola. Estem tots pensant en la mateixa, no? Estem pensant... De tot el que diré avui, crec que això és el que em portarà més problemes, això de la Pilar Rahola, i ara estaré 3 minuts blasfemant fort sobre Déu. O sigui, serà així. M'agrada molt una frase de la Bíblia que diu que Déu va fer l'home a la seva imatge i semblança. M'encanta aquesta frase perquè a més fa pensar com molt, no? Perquè ve a dir que Déu és un home com nosaltres, no? Físicament és com qualsevol de nosaltres, però clar, Déu té milers d'anys, no? És molt vell. Déu és un home molt vell. I què extraiem d'aquí? Que a Déu li pengen moltíssim els ous. Si Déu és un home, això és el que els hi passa als homes quan es fan grans, val? O sigui, la crisi dels 40 i dels 50, en un home no és res comparada amb la crisi de quan els ous passen a ser més llargs que el penis, vale? Perquè ens fem a la idea, i això es passarà a tots. O sigui, Jordi el Niño Polla d'aquí uns anys serà Jordi el Viejo Huevos, val? Serà així. Déu té els ous llarguíssims, per això en tots els quadres porta túnica, no es pot posar una altra cosa, ho sabem, no? M'imagino a Déu com aquells cotxes dels recent casats que els hi pengen 2 llaunes darrere, saps? Els van arrossegant. I suposo que el cel deu estar ple d'aquelles canaletes que posen al Primavera Sound, saps? Aquelles que va als cables, però en comptes de cables va l'escrot de Déu per allà. Per rotllo, no pises que se va la luz, és el mateix, la mateixa frase. Però bueno, deu tenir coses bones que Déu tingui els ous així de llargs, no? Perquè ara mateix, quan algú té una crisi de fe i li demana a Déu una senyal, Déu ja no ha de fer coses rares com sortir entorrades o aparèixer en somnis o tal. Déu ja directament pot fer-te teabagging des del cel, vale? Deixant a corda, val? Que va un tio pel carrer allà, hòstia, no sé què creer en la vida ja, no sé què. Que dius, espero que siguin els ous de Déu, perquè si no, què ha passat, saps? Cauen uns ous del cel. Espero que us agradi el tema ous perquè continuo. Sabíeu qui tenia només un ou? Hitler. Hitler només tenia un ou. Hitler tenia tants testicles com bigotis i els dos li quedaven centrats. Hitler tenia només un ou per una malaltia que va fer que un ou li baixés però l'altre se li va quedar amunt. I ara m'agradaria que tots penséssim amb la valentia d'aquest ou que es va negar a col·laborar amb Hitler. Segur que no era francès, aquest ou, I Franco també tenia un ou. És estranyíssim, no? 2 de 3. Que quina coincidència. M'agrada pensar que el dia que es van trobar Franco i Hitler a Alemanya, el primer que van fer va ser com ajuntar els genitals. Sabeu aquells collars dels enamorats que cadascú té una meitat, saps? I es podia llegir, eres mi medio escroto. Es podia llegir això. Això de Hitler, que només tenia un ou, està documentat, però podria ser mentida. Perquè Hitler va perdre, va ser dels perdedors de la història, i és allò que diuen que la història l'escriuen els guanyadors, no? O sigui, que és just, o sigui, és lògic, però és una mica injust pels perdedors, no, això? És com si t'acaba de deixar una tia i ella escriu la teva bio de Tinder a partir d'ara, no? És xungo. I a Hitler l'han matxacat molt els historiadors perquè he estat buscant i de Hitler s'ha dit que tenia només un ou, que tenia micropenis, que li anava alçado, que s'ho feia amb la seva neboda. I si no hi havia prou humillació amb tot això, van dir, i posa també que era vegetarià, que es foti. Que m'imagino la sèrie d'historiadors allà com dient, joder, tio, com et passes amb Hitler? Es veu que li tenies com ràbia a Abraham jueu fet bar mitzvah, I Abraham, què et penses que ha acabat? Sujétame el gorrito, ja veràs. Perquè també s'ha dit de Hitler que li agradava que li caguessin al pit. No ho podeu buscar, està a internet. Que li agradava que li caguessin al pit. Us imagineu cagar-li al pit a Hitler? El millor de tot això és que quan has acabat, és com ara li pots dir tu a Hitler, ara tira tu cap a la dutxa. Saps? I Hitler... El problema és, Hitler va perdre i no va poder escriure la història. Llavors, i ara què passa amb Franco? Franco va guanyar
I de Franco també sabem que només tenia un ou. I a més és de lo primer que t'expliquen de Franco, que només tenia un ou. No, oye, ¿dónde está? ¿Me puedes decir dónde está enterrado García Lorca? No, pero te voy a decir que Franco solo tenía un huevo. Y es, hombre, pero... És una mica com sospitós, no? Jo crec que et diuen que Franco tenia només un ou perquè no investiguis i descobreixis que en realitat Franco tenia 0 ous. Saps? Totalment. I a més, totes les estàtues de Franco, la majoria eren a cavall. I què pot fer una persona que no té ous? Anar molt a cavall. Ara el debat està en si a Franco li van deixar l'escrot però buit o li van treure tot. És a dir, si Franco era tot pla d'aquí i li queia el pito, com el cabell de Son Gohan contra el Cèl·lula, o Franco tenia l'escrot buit, que era com... li queia així com una butxaca buida, no? Li queia això a Franco. Jo crec que això seria el que escolliria Franco, perquè a més semblaria que la seva polla té capa, saps? Franco, ¿dónde vas con la capa? Llevo dos capas. Tornant a Hitler i buscant informació sobre Hitler em vaig trobar una cosa que em va explotar el cap i era que a la Segona Guerra Mundial, però en el bàndol rus, va lluitar un soldat que es deia, d'aquesta manera que us diré ara, és totalment cert, podeu buscar-ho, es deia el tio Semen Hitler. O sigui, hi havia un soldat a la Segona Guerra Mundial que de cognom es deia Hitler i de nom es deia Semen. Així, tal qual, que direu, joder, que cabrons els pares que li posen de nom Semen al seu fill. Mira, si no vols que la gent es fixi que el cognom del teu fill és Hitler, posa-li nom Semen. Posa-li nom Semen, així la gent dirà, uet. Semen Hitler, tio, Semen Hitler. Semen i Hitler, les dues coses que a ningú li agrada que li caiguin al cabell. Semen i Hitler. Semen i Hitler, si hagués estat noia, com li haguessin posat? Òvul Díaz Ayuso? Semen Hitler. Semen i Hitler, els dos pilars de l'Opus Dei. Semen i Hitler. Semen i Hitler. Pel meu gust, s'han fet masses pel·lícules sobre els dos. I sempre acaben igual, a més. Algú està pensant, quants acudits té de Semen Hitler? No vaig ni per la meitat. Semen Hitler. La pobra dona de Bascal s'ha d'empassar els dos. Aplaudiment per a Bascal, clar que sí. Semen Hitler, el concepte Semen Hitler, un semen que és Hitler, que es comporta com Hitler. O sigui, un semen que en comptes de buscar l'òvul, busca Anna Frank. Semen Hitler. Quan hi ha molta quantitat de semen i molta quantitat de Hitlers, s'ha de dir bukake brimo. I sabeu això que diuen? Sí? Brimo? Sí? Vamos, brimo! I sabeu això que diuen dels esquimals, que tenen 50 maneres de dir el color blanc? Doncs 51. Semen Hitler, moltes gràcies!